Obrim ara espai per a l'entrevista. Avui rebem a Joan Alginet, president del COPATE, del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, i també portaveu del grup d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Deltebre. Joan Alginet, bon dia. Molt bon dia, Elena. Parlem primer del COPATE. Esta setmana han presentat el balanç de la campanya de control del mosquit i de la mosca negra. Comentàveu que ha estat un any excepcional, però sobretot destacàveu també que molt favorable. Sí, excepcional, entre altres coses, perquè hem tingut factors com la temporal glòria, que ha canviat pel que fa al delta molt dels espais naturals, i per tant això ha implicat que haguéssim de fer un sobreesforç en fer tractaments a zones que abans no estaven inundades i ara ho estan. Pel volum de tractaments, és l'any que hem fet més tractaments en espais naturals i en arrossars que mai, o des que hi ha dades. De fet, l'últim any en què es va fer més tractaments va ser l'any 2018, que vam tractar en espais naturals, per exemple, 4.000 hectàrees. Enguany hem parlat de 5.000, i per tant també 5.000 en arrossars. Per tant, hem fet 10.000 hectàrees de tractaments, en tractaments, i que per tant, entre el temporal glòria, entre les pluges que es van produir fins al mes de maig, que va comportar una sèrie d'aiguats recurrents i continuats, que entre altres coses, sumat també a la pròpia activitat humana, que condiciona moltes vegades alguns indrets, com l'illa de Buda o Bombita, la complexitat d'entrada i el repte era important. Però en un seguiment exhaustiu, en un control sobredimensionat respecte als altres anys, hem fet una molt bona campanya. Jo crec que aquesta ha estat la percepció també de la ciutadania i el sector de la restauració. Evidentment, cap campanya és igual, no hi ha una campanya igual des que va néixer el CODE. Cada temporada ha sigut diferent, perquè hi ha molts factors que condicionen la efectivitat i que condicionen la metodologia que utilitzem, però en tot cas, repeteixo, ha estat extraordinària pels factors ambientals que ens han condicionat, però que hem sabut respondre en un major volum de tractaments tant en mosquit com també en mosca negra, entre altres coses perquè hi ha hagut també un esforç tècnic del COPATE i un compromís perquè tant la mosca com el mosquit no siguin un problema per a la ciutadania de les Terres de l'Ebre. En el cas de la mosca negra, també comentaven els tècnics, sobretot que ha estat determinant el fet de poder actuar a l'hivern, de poder fer el primer tractament a l'hivern. Sí, entre altres coses, ha estat sempre una reivindicació que moltes vegades, és a dir, en 14 anys de temporades que fem contra la mosca negra, és la segona vegada en 14 anys que hem pogut fer un tractament a principi d'any. Dius, home, i això com és possible? És possible moltes vegades perquè les qüestions administratives acaben condicionant la feina tècnica. I això és el que sempre diem que no pot ser. I, de certa manera, va ser un dels propòsits que em vaig fixar com a president. No pot ser, la ciutadania no té per què pagar a través d'una mosca que toca els nassos, la falta de previsió administrativa i funcional de l'administració. Per tant, vam començar a fer el primer tractament al mes de febrer. De fet, l'havíem de fer el gener, però pel temporal glòria ho vam posposar una setmana, i l'efectivitat ha estat manifesta. L'efectivitat ha estat manifesta. A part que hem sumat, gràcies a l'esforç que han fet la Diputació i també la Generalitat de Catalunya, un tractament més al previst respecte a l'any anterior, per tant, han passat de 5 a 6, sumat a començar quan tocava, fer el control exhaustiu que hem anat fent tot el tram català de l'Ebre, més el Cinca, que sabeu que també fem part del Cinca i també del Segre. Això ha donat un molt bon resultat. També hi ha hagut una bona percepció de la ciutadania, sobretot d'aquells municipis riberencs, en què el grau d'afectació en relació als altres anys ha estat molt satisfactori. Evidentment, és una plaga, estem parlant de biologia, estem parlant d'insectes, cap campanya tampoc és igual, no podem parlar d'una erradicació, perquè la mosca negra, tot i que fa uns anys que ha generat més problemàtica, ha estat sempre present als nostres pobles, i sobretot a les vores del riu, però evidentment el que hem de fer és lluitar tècnicament amb més recursos i blindant el finançament perquè no sigui un problema afegit als que ja tenen els nostres pobles. Vostè, al llarg de la campanya, sobretot a l'inici, es queixava sobretot de la gestió dels cabals de l'Ebre que feia Endesa, ja que si el cabal del riu és molt elevat, no és factible fer tractaments contra la mosca negra. En el balanç que vam fer aquesta setmana comentaven que això sí que s'ha millorat, no? Aquestes converses amb Endesa s'han fet i sembla que la gestió dels cabals anirà millor en aquest sentit. Sí, mira, jo crec que al final és qüestió de posar-se i de, a vegades en aquestes feines, com més interlocutors hi ha, pitjor. I jo vaig ser crític perquè precisament ne patíem les conseqüències. És a dir, al final no sabem qui mana en la gestió dels cabals de l'Ebre.
si la Che o Endesa. Moltes vegades he dubtat, eh? No sé qui és l'interlocutor. En tot cas, potser sí que tenim clar qui és l'interlocutor, i l'interlocutor és directament Endesa. Aquestes feines se feien a través de la delegació del govern. Bé, doncs, bueno, entre altres coses, hem sigut capaços de generar un fil directe de comunicació en Endesa, Copate Endesa, a través del seu responsable, i el que fem, doncs bé, hem intentat fer l'esforç d'explicar-los de forma sintètica i pedagògica de la importància de controlar els cabals, doncs, quan han de fer el mostreig previ, quan han de fer el tractament i quan han de fer el posttractament. Bueno, doncs sembla que ho hem aconseguit, i sembla, doncs, que fins i tot Endesa, que al final la voluntat d'Endesa és la que és una hidroelèctrica, i per tant el que vol, més enllà de preocupar-se per la situació ambiental del riu, doncs el que vol és guanyar diners, ha sigut capaç d'entendre que pot compaginar les dues coses, i pot compaginar la seva missió i pot compaginar també un compromís, almenys no interferir en la feina tècnica del Copate. Ara posarem el cas d'Endesa, però el tècnic, per exemple, Raül Escosa, ho ha dit també en el balanç, en la roda de premsa, que malgrat ha estat una campanya complicada, deia que havia estat capaç de posar en estrès fins i tot el servei. També s'havia demostrat el fet d'això, que si tothom treballa en la mateixa direcció, els resultats són favorables. Ara posàvem el cas d'Endesa, va posar també altres exemples, com la gestió de l'aigua a Finca de Bombita, a l'illa de Buda, és a dir, això, no? El fet de que si tothom treballa en el mateix objectiu, que al final els resultats són favorables. Sí, sí, és així. De fet, jo també vull posar una vegada més l'agraïment al Parc Natural, perquè evidentment existeix una coordinació que en altres èpoques possiblement no ha estat la més encertada. Sabeu que el Parc Natural gestiona part de la finca de l'illa de Buda, la part sobretot on estan els cavalls, i aquella zona és una zona que generava algun problema perquè s'inundava, i per tant hi ha hagut una coordinació, hi ha hagut un diàleg constant, també la finca de Bombita, sabeu que és de titularitat de l'Estat, en la qual intervenen diversos actors, caçadors, pescadors, bueno, harmonitzar això en diàleg, en treball cooperatiu, en un model de governança que també ha d'existir en el camp de la salubritat, jo crec que és molt important. Per això em sobta moltes vegades que es vulgui posar en entredit des del territori mateix la feina que fa el Copate. Jo crec que és fruit d'un desconeixement absolut i de voler fer invents. Al final, jo crec que queda acreditat durant més de 30 anys que aquest servei és un servei de referència, que ens posin de referència i de model a tota Espanya. Sabeu que de serveis com el Copate, en l'àmbit del mosquit i la mosca, n'hi ha pocs, n'hi ha un a l'Empordà, a Catalunya només n'hi ha un a l'Empordà i un a les Terres de l'Ebre, i també un a la zona, però molt limitat, a la zona del Delta del Llobregat, i per tant som el consorci més important de l'Estat espanyol especialitzat en combatre el mosquit i la mosca. Per tant, alguna cosa s'haurà fet bé durant 30 anys, no? Precisament ara que parlava que el consorci del Copate, anteriorment CODE, és un organisme de referència en el tractament contra el mosquit, no sé si coneixen aquesta prova pilot que va presentar l'Ajuntament de Deltebre per utilitzar l'ús de drons per a combatre el mosquit al Delta de l'Ebre, no sé si són coneixedors d'aquest projecte. Pues mire, l'única informació que tinc com a president del Copate és per la premsa, i és d'aquelles coses que em sobta. I és curiós que un projecte que és un projecte Interreg, en el qual el Departament de Territori de la Generalitat, que és un actor important per ajudar-nos a finançar la salubritat tant en mosquit com en mosca, sigui soci d'aquest projecte i que s'hagi presentat a Deltebre sense tindre en compte ni almenys haver tingut la diferència d'explicar a l'organisme que porta 30 anys fent aquesta feina, bé o malament s'ha fet, jo crec que més bé que malament, ni s'ha tingut la consideració en explicar-nos en què consta aquest projecte. El que sé és per la premsa, el que he pogut llegir per la premsa, i perquè he pogut saber com a regidor a l'oposició a l'Ajuntament de Deltebre. A mi em sembla que no és de rebut, i que jo crec que aquests dos projectes que s'anuncien tan fàcilment i que sembla que és que posen la solució al problema, jo crec que hem de ser conscients que hi ha un organisme de referència que treballa, i que a més els propis ajuntaments ajuden a finançar aquestes campanyes, i abans de fer determinats anuncis que poden fins i tot generar expectatives a la ciutadania, mire, els invents ja estan quasi tots fets, la majoria, i en tot cas expliquem de quina manera o en quina metodologia se pot combatre el mosquit al Delta, que no sigui la metodologia que estem seguint.
imagina's com faríem 10.000 tractaments d'hectàrees en drons, a no ser que evidentment siguin drons dels que veiem a les sèries de Netflix que s'utilitzen a les grans guerres. No? Ho dic perquè hi ha una part molt important d'innovació i de seguiment que hem de fer i que hem estat fent, perquè al final la metodologia i, el mètode tècnic que combatem el mosquit no és el mateix avui que el que fa 10 anys, per tant evolucionem, però d'aquí a passar a altres models, que són estudis, que són projectes, que si em permet, doncs bé, ja queden bé, però que la efectivitat està per contrastar. D'altres coses, hagués estat bé que el Departament de Territori hagués tingut una consideració i un respecte a un organisme que ajuda, per altra banda, a finançar el mosquit i la mosca al Delta. El que sí que els preocupa és el fet que en el cas dels arrossars, a partir de l'any que ve, no podran fer servir el producte que es fa servir ara mateix per a fer els tractaments en arrossars, que no, al llarg de tot l'any se'n fan també gairebé prop de 6.000 hectàrees d'arrossars, i també bueno, creieu que l'alternativa, que és el BTI, no és eficaç i a més és més cara. Com ho resoldran? Bé, no és una decisió fàcil, i tant de bo tinguéssim nosaltres la solució. De fet, a través de l'alcalde de Sant Jaume d'Enveja, que és el delegat dels alcaldes del Delta en relació al COPATE, doncs bé, s'han fet algunes gestions a altes instàncies del govern de l'estat espanyol. Això és una decisió que ve per una directiva europea i que el govern espanyol ha d'aplicar, que evidentment no compartim. Està demostrat que el BTI, que és el producte que s'utilitza, per exemple, per combatre la mosca negra, i és eficient en aquest camp, la part d'aplicar-la als arrossars no està garantida, i quan hi ha organismes tècnics acreditats que et diuen que evidentment el BTI aplicat als arrossars no genera cap efecte o genera un efecte limitat i a la vegada és un producte tres vegades més car, pues, hem de ser capaços de buscar una solució, buscar una moratòria, buscar una homologació del producte que estem aplicant avui, perquè tampoc no hi ha raons científiques ni evidents que posen en dubte el model que estem aplicant avui als arrossars. Jo crec que aquestes són d'aquelles decisions que Europa fixa sense ser-ne conscient, i entre altres coses, el territori que estarà més afectat per aquesta decisió serà el nostre. A l'Empordà les hectàrees d'arrossar són molt poques, a l'Albufera de València no es fan tractaments aeris sobre els arrossars, i a Doñana tampoc, perquè és un parc nacional. Per tant, el Delta de l'Ebre serà la zona més afectada en aquest sentit, i per tant segurament que haurem de passar a l'acció, segurament que haurem de moure una reivindicació que vagi molt més enllà del COPATE, i que siguin els propis alcaldes també que siguin conscients del problema que ens ve, perquè tècnicament, repeteixo, no està garantida l'efectivitat total del BTI als arrossals, i damunt és més cara. És important també que sàpiga la ciutadania. El COPATE, l'àmbit que fa de tractaments als arrossars, estaríem parlant d'unes 22.000 hectàrees d'arrossars que hi ha al Delta, evidentment no es fan totes, sí que es fan les franges colindants als municipis i als nuclis urbans, per exemple, doncs la vora del nucli de Deltebre, la zona de l'Ampolla, de Camarles, la zona del Poblenou del Delta, la vora de la Ràpita, o sigui, no se fa les franges més colindants als municipis. Per tant, hem de ser conscients de que hi ha una part molt important i un hàbitat perfecte per al mosquit són els arrossars. Si l'efectivitat no és la mateixa, doncs, allò que hem fet, per una banda, de fer un esforç de plantejar més hectàrees d'espais naturals tractats, doncs, se verà descomposada per la manca d'efectivitat d'un producte que, a més que és car, és que no serveix. Vostè ha reclamat també el blindatge econòmic de l'àrea de salubritat del COPATE. Demà mateix té una reunió amb els diferents departaments de la Generalitat implicats en el finançament del COPATE, amb l'objectiu de signar un conveni, deien, per a 4 anys, no? I que doni estabilitat, garanties, al finançament del COPATE. Sí, és d'aquelles coses que s'opten, però que bé, que són així. No? Portem 30 anys fent campanyes contra el mosquit, quasi la meitat ja a la mosca, i no hem sabut blindar un finançament. I això és així. Hem anat funcionant, doncs, a través d'assignacions directes al pressupost. Una època va haver un conveni, però que quan va caducar ja no es va poder prorrogar ni renovar. I això, doncs, quan compares, jo crec que ens hem de comparar, evidentment, ens hem de comparar en aquelles zones europees que són referència. I quan ens comparem, per exemple, en institucions similars a la nostra, de la zona de França, de la zona de Montpellier, que hi ha un grup molt important
que porta 60 anys funcionant, de fet l'any passat vam estar assistint als 60 anys d'esta institució, porta 60 anys funcionant i que evidentment el govern francès ja fa molts anys, més de 50, que va blindar un finançament en aquest organisme, doncs és el que hem de garantir aquí. Precisament demà traslladarem, i sembla que ja ho tenim prou madur, doncs perquè els 5 departaments que intervenen en el finançament doncs puguen entendre que és imprescindible tindre un finançament que ens doni estabilitat, però que ens doni tranquil·litat administrativa. I jo no puc estar com a president, i els tècnics tampoc poden estar pendent dels procediments, si hem de fer les citacions, si això afectarà i què podrem tindre el producte el mes de gener o el mes de febrer, perquè els tècnics han de fer la seva feina, que és fer el seu treball. I, evidentment, és agotador quan has d'anar sempre detrás de l'administració demanant el que crec que és d'estricta justícia. Al final, aquí, la pròpia Generalitat va fixar un marc competencial de finançament molt clar, en què el 50% l'assumís la Generalitat, el 25% la Diputació de Tarragona i el 25% els municipis. Per tant, algo que ja està clar i que els propis ajuntaments i que els propis actors tenen interioritzat, blindem-ho, deixem-ho per escrit, donem garanties a funcionar. Jo espero que el Departament de Territori, que és el que coordina tots els departaments de la Generalitat, realment acabi materialitzant una demanda que jo crec que és de sentit comú i d'estricta justícia per a poder treballar com toca. Si este conveni no signa abans de final d'any, si no es tanca abans de final d'any, podria condicionar la campanya de l'any que ve, per exemple, este primer tractament de la mosca negra que es fa sempre o s'hauria de fer entre finals de gener i principis de febrer? Mire, subjectivament li diria que sí, objectivament li diria que no. Al final sap què passa? Que gat escaldat en aigua tibia en té prou. I com que n'hem patit de tots els colors durant moltes temporades, fem una funció i una feina de previsió. I per tant, els nostres tècnics, que són previsors i que a més saben aquestes problemàtiques, el que fan sempre és deixar una part de romanent de producte per a poder fer el tractament al mes de gener i al mes de febrer, tant en mosquit com en el cas hipotètic que ens toqués fer alguna acció al març, abril i que no estigués aclarit això, tant en mosquit. Estem en un context en què tenim pressa. Tenim pressa perquè anem a un escenari electoral, anem a un escenari de constitució del Parlament, del nou govern, i evidentment, ho dic a la roda de premsa i ho repeteixo aquí, els mosquits i les mosques ni entenen d'eleccions, ni entenen de convenis, ni entenen de procediments administratius. Són insectes vius que el que volen és sobreviure i, per tant, fan tot el que poden en aquest sentit. Jo per això demà espero tancar aquest conveni, que sigui un conveni que ens permeti la llei i que la Generalitat acabi materialitzant abans d'acabar l'any i abans del context electoral que ens ve aquesta situació. Una última pregunta referent al Copate. Vostè també va obrir el meló, ara que parlem de finançament, del fet que els municipis afectats per la mosca negra també haurien de contribuir en el finançament al Copate, com estan fent els ajuntaments del Delta en el cas del control del mosquit. Sí, jo crec que, bé, més que obrigués el meló, de fet, en el repartiment que fixa la pròpia Generalitat, en què diu que un 50% l'assumís la Generalitat, un 25% les diputacions, la Diputació, i un 25% els ajuntaments, evidentment, qui ho fixa és la pròpia Generalitat. Sí que hem interferit nosaltres com a COPATE, com a organisme tècnic, més enllà de les nostres funcions, és delimitar, com vam fer en el seu moment en el mosquit, el percentatge que li correspon a cada municipi. Al final, el Delta, per exemple, no paga el mateix l'Ajuntament de Deltebre, que té més hectàrees d'espais naturals i d'arrossars, que l'Ajuntament de Camarles, que en té menys. És a dir, van fixar uns criteris. El que van fer en aquell moment, en la mosca, va ser el mateix. És a dir, fixar uns criteris perquè els municipis hagin de sufragar este 25%, per proximitat al riu, per habitants i per superfície quadrada de cada terme municipal, vam definir una proposta, que al final, evidentment, la nostra missió era dissenyar tècnicament el model. Aplicar-lo no ens correspon a nosaltres. Al final, aquí, la delegació del govern a les Terres de l'Ebre té un paper important, que l'hauria d'exercir i l'hauria de liderar, i el Departament de Territori també. Al final, jo crec que vam fer una feina important, vam anar als consells d'alcaldes, vam plantejar la proposta, com tot, al final els ajuntaments acaben sent l'última porta on arriben aquestes coses. Però estem parlant d'imports assumibles per la majoria de municipis de les Terres de l'Ebre i esperem que, en aquest cas, la delegació del govern o qui li correspongui de la Generalitat faci aquesta feina d'acabar aquest recorregut, entre altres coses, perquè jo, a la vegada que soc president del COPATE, soc regidor de l'Ajuntament de Deltebre i sé el que aporta l'Ajuntament de Deltebre cada any per combatre el mosquit.
Evidentment, jo crec que tots els ciutadans i ciutadanes de les Terres de l'Ebre i tots els ajuntaments han d'estar en igualtat de condicions. Precisament ara que ha parlat que vostè és regidor de l'Ajuntament de Deltebre, m'agradaria fer-li una pregunta com a portaveu d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Deltebre. Fa unes setmanes vostès van donar suport als pressupostos del 2021, malgrat, podem dir que el vot d'Esquerra no els hi feia falta, no, el govern de l'Aire de Deltebre, que tenen majoria absoluta. Per què van decidir donar suport als pressupostos? Precisament perquè no era necessari el nostre vot, i jo crec que en contextos com l'actual, de crisi, de desconfiança, en què hem de donar a la classe política un missatge d'unitat, d'intentar sortir el més forts possibles d'aquesta situació que tenim, sanitària i econòmica, jo crec que hem fet l'esforç d'entendre que més que donar un vot al govern de Lluís Soler, que evidentment ens separen moltes coses i que tenim maneres de fer i de ser diferents, el que vam pensar és donar un missatge de confiança a la ciutadania del Tebre, a les empreses, a les activitats econòmiques, als comerços, a totes aquelles famílies que realment estan patint i que patiran les conseqüències. No va ser una decisió fàcil, perquè entengui que un govern en majoria absoluta, com vostè deia, no necessita el vot del principal grup de l'oposició, però a la vegada, com tot, no? Jo crec que la ciutadania que segueix la política i que confia en la política mereix este gest. La gent està cansada de veure debats a la televisió, al Parlament, al Congrés dels Diputats, tirant-se els trastos pel cap, acusant-se mútuament de responsabilitat pel que fa als morts de la pandèmia. El que vam pensar, i per tant Esquerra Republicana va fer este gest pensant en que primer hem sigut govern a Deltebre, i sabem el que és governar, i sabem el que és tenir davant una oposició com la que representava el senyor Soler en el seu moment, que de responsabilitat ne va demostrar poca. Segon, som una força que vol ser govern a Deltebre i, per tant, estem establint les bases per a poder ser govern quan abans millor Deltebre. I, tercer, tenim responsabilitats a molts de nivells de l'administració i, per tant, si Esquerra Republicana, que és una força de govern, que és una força seriosa, no actua en responsabilitat i en altura de mires quan arriba l'hora, doncs després tampoc podem ser creïbles. Ho vam fer, ho tornaríem a fer, penso que va produir un debat també a nivell de secció local i a nivell de grup municipal, i tothom va coincidir que el gest era oportú, necessari i important. Vostè deia que els separen moltes coses del govern de l'Aire del Tebre. Han estat crítics, per exemple, en els ajuts que s'han donat als sectors afectats pel tancament de la Covid-19, i també fa pocs dies es queixaven que sovint no es feia cas de les seves propostes, no? De les propostes que vostès fan arribar en forma de moció al ple municipal. Bé, entre altres coses, el grup d'Esquerra sí que ha fet des de l'inici de la legislatura una actitud d'oposició contundent quan ha calgut, però sempre ha anat de la mà de propostes. I si vostè mira les actes dels plens municipals, sempre n'hi ha hagut mocions del grup d'Esquerra Republicana. Evidentment, mocions constructives, propositives i a la funció d'ajudar a que Deltebre progressi i a que Deltebre avance. Evidentment, quan s'han acceptat les mocions no s'han implementat, i això també és una de les tòniques del govern del senyor Soler, i al final tot allò que no és proposta seva ho acaba acceptant perquè és de sentit comú, però després no li dona prioritat. I el tema dels ajuts, evidentment, ho hem plantejat. Al final, el nostre posicionament és un posicionament per a millorar les bases i per a millorar els imports i les quanties que es poden donar a comerços i activitats econòmiques. A l'última que vam fer, per exemple, per a les activitats que s'havien tancat durant aquest confinament, van fer unes aportacions molt sensates. Allí s'havien posat una sèrie de criteris per a donar els ajuts dels 500 euros entre 500 i 800 euros. Vam demanar que hi haguessin condicionants positius, és a dir, que tingués això més puntuació, aquells comerços que tinguessin contractats joves, que tinguessin contractades dones, que tinguessin contractades persones amb discapacitat. I, per exemple, que es tragués la coletilla, perquè això comportarà que molts comerços no es puguin presentar, aquells comerços que havien fet servei de repartiment a domicili. No ens van escoltar. I hi ha molts de comerços que han fet repartiment a domicili per una qüestió de supervivència que no es podran acollir. Estaria bé que escoltessin més, perquè nosaltres també volem el bé per a Deltebre. Joan Antinet, hem de deixar aquí. Moltes gràcies al president del COPATE i regidor d'Esquerra Republicana del Tebre. Gràcies per estar avui al nostre programa i fins una altra. Gràcies a vosaltres.